de demostrar-vos a vosaltres mateixos qui sou i què voleu, vale? De demostrar que aquesta colla és històrica i tornarà a ser històrica, vale? És hora de demostrar qui són els nens i què volem, va! Va per tots els nens que ja no hi són. 25 de juliol de 2015, els nens del Vendrell surten dosos del dret, surten 15 del nord, sortiran 15 del dret, i senyores i senyors, nens del món casteller, els nens del Vendrell a punt de descarregar